Neules, torrons i panettone. Aquest últim dolç és el principal reclam de la pastisseria Sacher per Nadal. Com l'elaboren? Quin és el seu secret? Quants n'arriben a produir durant les festes? Ho descobrim de la mà del mestre pastisser de l'establiment, Antoni Pons. Des de fa 7 anys, la pastisseria Sacher ofereix aquest tipus de postres nadalenques als seus clients. Qui va decidir començar a produir-lo va ser el seu pastisser, l'Antoni Pons, qui afirma que fa un mes que reben comandes i a hores d'ara ja tenen venudes o reservades pràcticament totes les unitats que havien previst elaborar aquest 2023. Només l'any passat en van arribar a vendre prop de 850, amb el de xocolata convertint-se en el més popular. El panettone és una massa molt airejada, amb una quantitat de greix bastant elevada, porta molta mantega, porta molt d'ou i en fem de diferents varietats, fruita, xocolata o llandulla. La llandulla és una barreja de xocolata amb llet amb praliné d'avellana. L'última fornada la farem de festuc i xocolata blanca. Cada any fem un de diferent. El panettone és un dolç que posa a prova els sentits. Si no entra per la vista, de ben segur que convenç per la seva olor o el seu gust. Com en tots els productes, però, no tots són iguals. Hi ha uns paràmetres que s'han de tenir en compte a l'hora d'adquirir-lo. Sobretot amb els ingredients. No pot portar cap conservant, ha de portar massa mare, i ha de tenir un percentatge de greix, tant de mantega com de rovell, bastant elevat. Aquestes postres de procedència italiana amb els anys han anat integrant-se a la tradició catalana, apareixent a les taules especialment de la nit de Nadal. Sí que és veritat que el panettone és un producte de llarga duració, que pot arribar a aguantar fins a 3 setmanes, però òbviament no estarà igual que la primera setmana. Nosaltres intentem que, com a molt, a l'hora de degustar tingui una setmana, màxim una setmana i mitja. Tot i no haver descobert la fórmula de la pastisseria Sacher per elaborar panettones, queda clar que la passió de l'Antoni i el seu equip, combinada amb ingredients de qualitat, són una garantia d'èxit per tot aquell que vulgui guanyar-se per Nadal els seus convidats per l'estómac.